L'Agència Catalana de Turisme ha presentat la campanya promocional per donar a conèixer els 8 municipis i els 47 establiments de l'entorn del Parc Natural dels Ports que compten des del passat mes de setembre amb la certificació de destinació de natura i muntanya en família. L'empresa Films Nòmades ha creat 2 vídeos i 3 càpsules audiovisuals que començaran a circular per les xarxes socials després de Setmana Santa, una data escollida per incentivar la desestacionalització del turisme a la zona. El seu productor, Santi Valle Pérez, ha assenyalat que Facebook i Instagram són els canals els més adequats per arribar al públic objectiu, famílies i públic sènior d'Espanya i de França. M'agradaria afegir que l'objectiu d'esta campanya és adreçar-nos bàsicament a mitjans digitals, a Facebook i a Instagram, perquè s'ha arribat a la conclusió de que, bueno, en el moment en el qual havíem de, en el moment en el qual estem, que és el de llançar este segell nou i donar a conèixer l'existència d'este segell, potser podria tindre més sentit fer aquesta campanya a través de xarxes socials, a Facebook i Instagram, pel mercat al qual anem, a nivell de segmentació, que és bàsicament turisme familiar i públic sènior d'Espanya i França. La directora dels Serveis Territorials d'Empresa i Coneixement, Mercè Miralles, ha destacat que es tracta d'una acció de promoció des del territori i per al territori. És una acció de promoció feta des del territori, i per al territori, òbviament. Això és importantíssim. Està feta, està promoguda des de l'Oficina de Turisme dels Terres de l'Ebre, tal com vostès sabran també que ara les oficines de turisme tenen, a més de la concepció d'entitats de difusió, tenen una feina molt important, que és la feina de promoció, i per tant aquí l'encabiríem. El regidor de Turisme de Tortosa, Josep Monclús, ha posat en valor la riquesa patrimonial, cultural i paisatgística de l'entorn dels ports. Un territori no molt gran, pots veure diferents tipus de paisatge, per exemple, el bosc de faig més meridional d'Europa, que el tenim dins de la destinació. Pots practicar turisme de natura lligat al canaletes, senderisme, o trekking, bicicleta. Vull dir, t'ofereix un ventall de possibilitats immens.